Anem a una menció, mencions a l'excel·lència. Pel projecte radiofònic i expositiu de la memòria de Radio Liberty, amb motiu dels 10 anys de la demolició de les seves antenes, menció a l'excel·lència per Govorit Radio Svoboda de Ràdio Capital de l'Empordà, de Pals. Govorit Ràdio Svoboda, un programa especial de Ràdio Capital amb motiu dels 10 anys de la demolició de Ràdio Liberty. Govorit Ràdio Svoboda. Us parla Ràdio Capital, la ràdio de l'Empordà. Entrega els premis a l'excel·lència en ràdio al Miquel Gamisant, secretari de Comunicació del Govern i Mitjans de Comunicació, i recullen el premi els responsables de Ràdio Capital de l'Empordà i l'equip del programa. Un aplaudiment. Per vosaltres, per fer els agraïments pertinents. Això de fer-nos esperar fins al final és una putada, Bé, bona tarda. Abans que res, gràcies al jurat dels Premis RAC, com us podeu imaginar, estem molt contents, estem molt feliços, i ho estem per dos motius. Primer, perquè ens vam presentar a la categoria de millor programa de ràdio local i el jurat ens ha fet saltar a la categoria que reconeix l'excel·lència. I en segon lloc, perquè compartim categoria amb els grans, amb un projecte històric i amb una gran vocació de servei públic, com és el Cap Nen sense joguina de la SER, que per cert, felicitats Rosa, que està per aquí, i també amb la transmissió del Barça Juga RAC1, que no fa tants anys ni existia i es va atrevir a desafiar l'statu quo de les transmissions del futbol en català, quan semblava que no hi havia marge per ningú més. Per tant, ens sentim molt còmodes al costat de projectes trencadors, de projectes agosarats, i desitgem aviam si se'ns enganxa alguna cosa de tots ells. Un altre dels motius pels quals estem orgullosos d'aquest reconeixement és perquè, pel fet de compartir-lo amb dues emissores grans, legitima l'exigència professional que intentem aplicar a la nostra petita emissora empordanesa. Pels impulsors de Ràdio Capital, que som els que veieu, és indestriable la vocació, del rigor i la professionalitat dels continguts, i per això nosaltres no competim amb les emissores del Baix Empordà, ans al contrari, sempre que tenim alguna idea una mica boja, el primer que fem és proposar-ho als nostres companys per si s'hi volen sumar. Nosaltres ens intentem emmirallar amb la mateixa RAC1, amb Catalunya Ràdio, amb la SER o amb qualsevol de les emissores grans del país, i som conscients que nosaltres ocupem la part més baixa de la classificació, però també som conscients que volem jugar a la primera divisió, i per això busquem que la forma de tot allò que fem sigui homologable a la de les grans emissores que esmentava fa un moment, i treballem amb l'exigència, rigor i ambició professional tots els continguts i la matèria primera que conforma l'actualitat de la nostra comarca. També vull agrair, evidentment, la confiança a l'Ajuntament de Pals, que és d'on és la nostra emissora, i vull reconèixer la feina de tota aquesta família que formem Ràdio Capital de l'Empordà. En només un any i mig ens hem guanyat el respecte de la gent i les institucions de casa nostra, sumem diversos reconeixements, unes quantes hores de bona ràdio, un complet portal de notícies i una quantitat enorme d'idees, projectes i de futures realitats. M'agradaria també demanar als ajuntaments que creguin més en els mitjans locals, que els dotin de recursos i que n'exigeixin la professionalització dels continguts i el personal que els fa funcionar, i quan això no sigui possible, que facilitin o afavoreixin la col·laboració o consorci de diferents emissores per tal que puguin sumar esforços. I per acabar, si em permeteu un petit personalisme, jo soc de Pals i em dedico a la ràdio des que tenia 13 anys. I sempre he vist aquelles fantàstiques, perquè per mi eren fantàstiques, antenes de Ràdio Liberty a la platja del poble. Per algú com jo, recollir avui un reconeixement per un programa de ràdio i que perquè a més sigui sobre Ràdio Liberty és una satisfacció enorme. Fer-ho al costat de gent com aquesta, a més, és un gran honor. Moltes gràcies.
Bona nit a tothom. Si em permeteu només un parell de qüestions més que voldríem afegir. La família de Ràdio Capital de l'Empordà som pràcticament tots aquí. Som pocs, tenim pocs recursos, però quan miro a l'equip i com a responsable de continguts d'aquesta petita emissora empordanesa, m'omple de satisfacció veure que malgrat les dificultats i l'escassetat de recursos hi ha talent, hi ha idees, hi ha il·lusió i amor per allò que fem i capacitat de treball i d'esforçar-se. Vagi també aquest guardó per a totes aquelles persones que arreu del país amb dificultats i amb molt pocs recursos fan ràdio i s'hi dediquen amb cor i ànima. Els de la Ràdio Capital de l'Empordà van fer aquest programa, Govorit Radio Svoboda, que no és només un programa especial de ràdio, va ser un projecte transmèdia en què a través de diversos universos i diferents llenguatges vam parlar del passat de Radio Liberty, vam analitzar el seu present i ens vam preocupar per al seu incert futur. Ho vam fer acompanyats de persones sàvies i entranyables, persones que havien desenvolupat la seva trajectòria professional a Radio Liberty, perquè potser no som conscients que a Radio Liberty va haver-hi durant molts anys els millors enginyers, els millors tècnics, en definitiva els millors professionals en cadascuna de les branques que integraven aquell projecte. De vegades Radio Liberty va ser durant anys una meravella tecnològica, l'emissora en ona curta més potent del món i, en definitiva també, per què no dir-ho, una emissora o l'emissora preferida per a totes aquelles persones que vivien sota el teló d'acer. Això va ser Radio Liberty. Avui, les instal·lacions de Radio Liberty o del que va ser estan en una situació, es troben en un estat lamentable. Cap de les administracions que hi tenien competències, ni el Ministeri de Medi Ambient ni la Generalitat en el seu moment van fer res per evitar, primer, l'abandonament de les instal·lacions i, el que és més greu, el seu saqueig fins a l'extenuació. Us convidem a visitar la nostra pàgina web on hi ha un especial sobre el programa que vam fer per veure el precari, el llastimós, diria, estat en què es troben les instal·lacions de Radio Liberty. Ara hi ha un petit projecte per fer-hi un centre d'interpretació ambiental. Aquest projecte està encallat. Altre cop, per les discrepàncies, desavinences entre administracions que es passen la pilota les unes a les altres. Aprofitem aquest moment també per exemple, dir o demanar als poders públics que hi posin remei, que s'impliquin, que busquin i afavoreixin una solució. I aprofitant també el moment i la cordialitat de Ràdio Associació de Catalunya per emplaçar també a la mateixa Ràdio Associació de Catalunya a implicar-s'hi, a interessar-s'hi, perquè malgrat l'estat precari del que va ser Radio Liberty, encara hi ha possibilitats per una mínima supervivència de la memòria. Gràcies. Moltes gràcies. Per la programació especial de 20 hores, que va aconseguir superar les xifres anteriors i va comptar amb notables convidats que van convertir l'emissió en tot un show, menció a l'excel·lència per especial 50 anys, Cap nen sense joguina, de Ràdio Barcelona, SER Catalunya. Bon dia. Cap nen sense joguina, cap nen sense joguina aquest Nadal, cap nen no es quedarà sense joguina, fem que sigui un bon Nadal. Recullen el premi Jaume Serra, director de continguts de SER Catalunya, Marçal Serrats, cap de programes de SER Catalunya, Rosa Badia, directora del programa Tot és Comèdia, i membres de l'equip del programa. La foto. Fem la foto primer. Ara sí. Bona nit, moltes gràcies a Ràdio Associació
Moltes gràcies i felicitats a tots els altres premiats en aquesta nit. Cap nen sense joguina no ha perdut l'essència amb la que va néixer fa 50 anys. Procurar que hi hagi més nens i nenes de la ciutat de Barcelona que despertin feliços al matí de Reis, més del que ho farien sense aquesta campanya. Segurament és dels programes de ràdio que la gent de la ràdio voldríem que deixés d'emetre's, però no hi ha maneres. S'ha de tornar a fer cada any i Ràdio Barcelona el fa al costat del Casino de l'Aliança del Poble Nou des de sempre i des de fa molt temps al costat de l'Ajuntament de Barcelona i del Corte Inglés. Sobre el programa, crec que per gent de ràdio no cal explicar massa coses. L'hem fet només 50 vegades, això sí, durant 50 anys, i com a programa de ràdio crec que ho té tot. Té una presentadora extraordinària, la Rosa Badia. Rosa, gràcies per tot. Té màgia, ja n'hem parlat abans, però els de la ràdio ja sabeu de què es tracta, de què parlo. Té causa solidària, entre 10.000 i 12.000 nens reben el benefici del programa cada any. Té convidats de luxe que venen i que ens donen objectes per la subhasta. Té ingredients de gran ràdio, molta emoció, sorpreses permanents, música en directe. I té la participació dels oients, molta participació. Els oients que liciten pels objectes, els oients que venen a l'estudi Toreschi i fan cua als avis amb els seus nets acompanyats pels pares perquè es veu que és una tradició que de generació en generació s'acosten aquella nit a fer-nos costat una estona i que pacientment, encara que faci fred, estan a fora al carrer Casp, entren i quan els demanem que surtin per deixar-ne passar d'altres ho fan encantats. Els que venen els dies abans a portar les seves joguines noves. Quan ens vam trobar davant de la data de 50 anys de Cap nen sense joguina ens vam rumiar què havíem de fer. I ho vam rumiar molt i al final la resposta era molt senzilla, era fer més ràdio, fer molta ràdio, fer 20 hores seguides. I de seguida s'entendrà com es va multiplicar la cosa. Com un sol home van venir els reforços, els de dins, ja n'hem vist alguns aquí, l'Iñaki Gabilondo, la Gemma Nierga, el Franzino, el Buenafuente, Alberto, el Ponseti, l'Ortega, el Toni Aguilar i els que em deixo. I després van venir uns altres, els d'abans de Ràdio Barcelona, que mai han acabat de marxar potser. El Clapés, que aquí fa un moment, el Bassas, el Cuní, l'Évole, la García Malero, l'Oriol Grau, el Fermí Fernández, el Bernat Soler, l'Àngel Casas, que ja s'ha esmentat, la Lídia Heredia, el Pitu Bril, l'Ariadna Oltra, la Glòria Serra, el Jordi Hurtado, també premiat, el Sergi Mas, i van venir incondicionals de la causa, com l'Elisenda Roca, com el Jaume Figueres, com la Maruja Torres, i també ens van demanar de sèrie el Queco Novell i el Marc Giró. M'oblido molts noms i us demano disculpes a tots els que vau ser amb nosaltres i que ara no esmento perquè la llista és llarga, però tots moltes gràcies. Gràcies a vosaltres perquè aquest nen va tenir una dimensió com la que somiàvem. Gràcies per la vostra incondicional participació. Amb aquest planter d'estrelles que he anomenat, rendides a la causa, només podia sortir un molt bon programa, però tots ells van prestar a ser dirigits per la nova fornada de professionals amb un gran talent que creix al carrer Casp. La majoria joves que són el futur de la ràdio d'aquest país. Deixeu-me que ho digui, perdoneu inclús la gosadia, però fidels a la tradició de la pedrera que sempre ha estat Ràdio Barcelona i la SER a Catalunya. Editors de programes, periodistes, tècnics de so, productors, al costat de companys de màrqueting, de musicals, tots treballant durant setmanes amb una il·lusió indescriptible, segurs d'estar escrivint un capítol professional que recordaran durant la seva llarga encara vida professional. I a les 9 del matí del dia 5 de gener va passar allò que passa a la ràdio. Tot allò que s'havia preparat amb tanta incertesa, amb tanta il·lusió i amb tanta intensitat va començar a sonar, a fluir. Com si tota aquella gent hagués treballat junta tota la vida, quan era el primer cop que ho feia i no ho tornarà a fer segurament mai més. I passen Puigdemont, i Colau, i Pepe Mújica i deixen titulars, i venen els músics emergents o consolidats del país i enamoren el públic, i el Toreschi no para d'estar ple permanentment, i fem una hora des de Sant Josep de la Muntanya, i aquells nens, quan els hi entra l'Àngel Llàtzer amb uns croissants, el veuen com si fos una estrella del rock. Màgia, màgia pura, i passen les hores i tot sona millor del que havíem imaginat i la gent ens truca i tothom viu com una gran il·lusió, un gran dia en majúscules, un gran dia de ràdio. I així 20 hores, sense poder parar d'emocionar-nos ni un sol moment, tota l'estona, ni nosaltres ni els oients. Gràcies a tot l'equip de Ràdio Barcelona,
Helena, Pablo, Marçal, Pere, Cristina, Joan, Adrià. Sou aquí en representació de tots els vostres companys que ara són a la ràdio fent la feina extraordinària dels dies ordinaris. Però representeu una generació de gent de ràdio que simbolitza que per creativitat i il·lusió el nostre mitjà té molt futur. Imagino que d'aquí uns anys, si el Capnen encara és necessari, no dubtareu d'acudir a la cita com tots els que ho van fer en aquesta 50a edició. Per mi va ser un plaer, per tots els que treballem a Ràdio Barcelona, compartir aquell dia amb vosaltres i també és un regal compartir, un honor i un orgull compartir amb vosaltres el treball cada dia a Ràdio Barcelona i a SER Catalunya. Com va dir a la matinada l'Évole, sembla que com si hagués nascut una nova ràdio i només van ser per unes hores, per un sol dia, però va ser meravellosa, una meravellosa ràdio per una meravellosa idea, aconseguir que els reis, com volien, passessin a totes les cases sense deixar-ne ni una, sense cap nen, sense joguina. Bona nit. I anem ara... El Luis Enrique em diu, vinga, espavilaros, vinga. Va, ja queda poc. Premi a l'excel·lència per aconseguir enganxar els oients en una narració progressiva que va transformar una de les darreres fites futbolístiques en tota una filosofia de vida, ràdio i emoció en estat pur. Premi Ràdio Associació a l'excel·lència per als darrers 9 minuts en la transmissió, la remuntada, del partit Futbol Club Barcelona Paris Saint-Germain de Joan Maria Pou, de RAC1. És l'última pel Barça, Neymar encara, se la posa a l'esquerra, la penja, Sergi Roberto, gol! Jo no havia vist mai a la meva vida això, és el deliri col·lectiu, és que és increïble el que ha fet el Barça estava eliminat. Recull el premi Joan Maria Pou. I equip d'esports, que s'afegeix. Aquí esteu bé. Bé, l'aguanto, no fos cas que féssim un Sergio Ramos. Un moment. Fot-li, Pou. Gràcies, Raül. Moltíssimes gràcies al jurat per haver-nos donat aquest premi que ens fa moltíssima il·lusió en un any tan i tan especial pels del Barça Juga RAC1, perquè fa molt poquet vam fer el nostre partit 1000. Si m'ho arriben a dir el dia que el Xavi Bosch em va fer l'oferta de la meva vida i em va dir vols ser el narrador dels partits del Barça, aquesta ràdio encara no existeix, l'any 2000, i jo li vaig dir perfecte, per què? Com? Sí? D'acord? Sí, ho faig. 17 anys fa ja. Tenia cabells aleshores, em podia fer trenes, us ho prometo. Sí, n'han passat de coses en aquests 17 anys. Mare de Déu, senyor. Que professionals de la ràdio i dels mitjans de comunicació hagin considerat que vam ser capaços d'explicar en cada moment de manera precisa i de comunicar bé el que estava passant al Camp Nou en aquells 7, 8, 9 minuts de la remuntada contra el Paris Saint-Germain ens omple d'orgull en un any, insisteixo, tan especial com nosaltres, que no oblidarem mai. Aquells són segurament dels 8-9 minuts més importants de la nostra carrera com a professionals de la ràdio, perquè realment va ser un moment molt especial i sembla ser que pràcticament irrepetible. Per tant, ens fa moltíssima il·lusió que ens hagin donat aquest premi. I a més em fa molta il·lusió perquè va tornar a ser una narració RAC1, que vol dir una narració en equip, una narració col·lectiva. Al Barça Juga RAC1 narrem els partits en equip i cadascú té les seves responsabilitats i cadascú les assumeix perfectament, però això és un treball en equip, perquè és com ho hem fet sempre. I si us hi fixeu i haguéssim de fer una llista dels moments més especials d'aquests 17 anys del Barça Juga RAC1,
sempre hi ha aquesta característica, la coralitat. L'equip apareix per explicar a l'audiència els moments claus de la història del Barça recent, que és el millor Barça segurament que hem vist mai. I això no té preu. Per tant, moltíssimes gràcies en nom dels que són aquí i dels que no hi són, perquè estan preparant programes de ràdio ara mateix a l'Avinguda Diagonal 477. Moltes gràcies. Moltes gràcies.